Hola, soc la Eva de Mamíferes i avui us portem una creu a la cadera. És més o menys igual que la setmana passada, és una altra creu a la cadera, amb la diferència que el nus el farem corredís i el farem carregant sobre una espatlla. Es pot fer igual amb un folar de talla curta, jo ho faré amb una talla 3, i serveix des que el nadó, el nostre bebè s'assenta sol. El primer que farem serà, ens posem el folar que ens arribi, o sigui, que no ens quedi molt curt, i ens el fiquem d'una manera ordenada. Jo m'ho faig a l'ombro dret, a l'espatlla dreta, perquè és on carregaré el pes. Cadascú, si ho voleu carregar a l'espatlla esquerra, doncs ho faríem al contrari. Després agafem un dels extrems i de manera ordenada ens envoltem. Intentem no perdre els extrems, que vagin més o menys igual, perquè no es vagin embolicant el folar. I aquí el que faríem seria, passaríem per sota. Aquest extrem el passaríem per dintre i aquí ja tindríem la creu, que és on sentaríem el nostre nadó. I amb aquesta part faríem el nus. Aquest serà la nostra part fixa i aquest serà el que mourem. Passem cap aquí. Així i per dins. Aquest el podem ajustar segons el que necessitem i aquí també. Ara podem deixar l'espai que necessitem per posar-hi el bebè. Busquem el bebè. I primer el que faríem seria sentar-lo sobre la creu. Sempre en posició de seguretat, agafant la seva cama. I ara aniríem a estendre primer la creu, la part de la creu, que està més a sota del nostre bebè, que en el meu cas és aquest. I ara estiraríem bé la tela, fent que li arribés de corba a corba. I aquí ja podríem recollir tota aquesta tensió que ens falta, que ens sobra, tota aquesta tela que ens sobra, l'aniríem recollint i la passaríem cap aquí, anant seguint el nostre recorregut. Per tal de, ara, estendre l'altra part, igual que li arribem de corba a corba, i tota la part de la tela que va sobrant l'anem recollint i ens l'anem portant cap aquí. Apretaríem bé el nus. I aquí podríem anar estirant punt per punt, allà on necessitéssim més tensió. Veieu, aquí ara em faltava. Ens podríem obrir aquest extrem, segons la nostra comoditat, com ens vagi millor. I l'avantatge també d'aquesta creu és que podríem desajustar-la, podríem donar el pit, per exemple, i podríem tornar a ajustar segons el que necessitéssim. Espero que ho aneu provant i que ho compartiu amb nosaltres. Moltes gràcies.